Quatre instituts de Terrassa participaran des d'aquest mes de febrer en una iniciativa experimental per promocionar l'exercici físic entre els adolescents i així prevenir el consum de drogues. Es diu Fit Jove i és un programa de la Generalitat de Catalunya que també s'aplicarà a d'altres centres públics i concertats de Badalona, l'Hospitalet i Gavà. L'Agència de Salut Pública de Catalunya i el Consell Català de l'Esport volen implantar aquest programa com a experiència pilot durant aquest curs. Que el que intenta és dinamitzar a través de l'exercici físic, fer atractiu l'esport de continuació i ocupar un espai i un temps que tenim clar, i l'evidència ens diu que és un factor de protecció de primer nivell envers no ja el consum de les drogues, sinó altres, moltes altres conductes de risc de la població adolescent i de joves. Des de Terrassa es valora positivament aquesta iniciativa, que coincideix amb els objectius de la regidoria d'esports i amb el pla local contra les drogues. I jo crec que ens hem de felicitar per compartir un objectiu i que al final persones des d'institucions públiques, però també des dels centres educatius, també des del món esportiu, podem tenir aquesta complicitat per treballar, en definitiva, en erradicar, com deia, aquesta lacra del segle XXI. Fit Jove s'adreça a adolescents de quart d'ESO, de 15 i 16 anys, amb possible risc d'exclusió. S'estructura en dues fases. La primera, en horari lectiu, consisteix en la visita guiada a un centre esportiu, que a la nostra ciutat serà el Club Natació Terrassa. Allà se'ls orientarà sobre les instal·lacions i les activitats dirigides i adaptades a la seva edat. En una segona fase, ja en horari extraescolar, els alumnes podran practicar esport de forma voluntària dues tardes a la setmana. L'objectiu final és convertir l'esport en una alternativa d'oci prou atractiva, alhora que es fomenten els seus valors, la cultura de l'esforç i el treball en equip. Terrassa reclama una solució a la infrautilització del carril per a vehicles d'alta ocupació al busvao de la C58 entre Cerdanyola i Barcelona. L'Ajuntament reclama estudiar qualsevol mesura, sense descartar-ne la lliure circulació, que eviti la congestió diària de l'autopista. Veus la resta de carrils de circulació que estan congestionats, que estan absolutament plens de cotxes, i aquest va buit, no té sentit, alguna cosa no estem fent bé, no? O no s'indica prou bé, o els vehicles encara no ho coneixen, o no té les sortides prou adequades. Per tant, jo crec que s'ha d'analitzar i estudiar i favorir doncs, tot qualsevol mesura perquè realment els vehicles hi circulin i descongestionar la resta de carrils de circulació. D'altra banda, l'Ajuntament també reivindica la construcció del tercer carril de la C58 des de la ciutat i fins a Sant Quirze del Vallès, una antiga reivindicació d'una infraestructura necessària per al desenvolupament econòmic i l'equilibri territorial. Però nosaltres seguim tenint el problema del tercer carril de la C58, que des de Sant Quirze a Terrassa estem desprotegits, només tenim dos carrils. Unes obres que serien necessàries per l'activitat econòmica i pels desplaçaments dels nostres ciutadans i que són unes obres imprescindibles pel territori. I això es veurà molt agreujat si algun dia doncs, es tirés endavant doncs, el famós quart cinturó. El Consell d'Alcaldes del Vallès Occidental reclama una anàlisi en profunditat de l'ús actual del carril busvao i quines millores es podrien introduir per descongestionar la C58. El carril busvao és una infraestructura de 80 milions d'euros pensada perquè almenys hi passessin uns 7.500 vehicles diaris. El carril inaugurat l'octubre del 2012 el van utilitzar uns 2.000 vehicles els primers 6 mesos. Ampliant els paràmetres d'ús als vehicles amb dues persones, avui uns 4.500 usuaris l'utilitzen habitualment. El torrent Montner al Parc de Vallparadís estarà tancat al públic fins divendres al matí. Aquest dimecres han començat les obres d'asfaltat d'aquesta zona des de la Font de Santa Maria fins al passeig del 22 de juliol. Aquests dos accessos estaran tancats, així com també els dels carrers de Puig Cadafalc, Doctor Pearson i Urquinaona. Els operaris pavimentaran tot aquest tram amb conglomerat asfàltic entre dimecres i dijous. Divendres al matí s'acabarà l'actuació amb tasques de neteja i a les 10 s'hauria de tornar a obrir el torrent mundial públic. L'actuació forma part dels treballs finals que està duent a terme la Generalitat per acabar les obres del metro de Terrassa, unes obres que, segons el calendari previst, haurien de permetre la posada en funcionament del servei a finals d'any o a principis del 2015.
L'interès per les titulacions que ofereixen les escoles del campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa ha generat un rècord històric d'inscripcions. Prop de 900 estudiants de batxillerat i cicles formatius de grau superior procedents de 145 instituts i escoles de totes les províncies catalanes i també de Mallorca participen en les jornades de portes obertes de la Politècnica. El curs que ve, les 5 escoles de la UPC impartiran 14 graus, 7 màsters i el diploma de la gent gran. En total, la Politècnica compta amb més de 5.000 universitaris. Per aquesta jornada s'han programat tot un seguit d'activitats amb la finalitat d'orientar els futurs universitaris sobre els estudis que s'imparteixen a Terrassa. La benvinguda oficial ha anat a càrrec de la presidenta del Consell de Campus de Terrassa, Diana Cayuela, i del regidor d'Universitats i Societat del Coneixement, Juan Antonio Gallardo, entre altres. Després de l'acte de recepció conjunta, els alumnes de secundària visitaran els centres docents que siguin del seu interès, on podran participar en xerrades orientades, orientatives, demostracions als laboratoris de recerca i visites a les instal·lacions. Millorar tecnològicament la producció de derivats làctics, crear 93 llocs de treball i beneficiar tota una comunitat de l'altiplà peruà, unes 2.000 persones. Aquest és el projecte solidari de la delegació terrassenca de la ONG Mans Unides per aquest 2014. Aquest cap de setmana les parròquies fan una col·lecta per finançar projectes de desenvolupament de Mans Unides. A Terrassa la campanya arriba a l'edició número 55 i s'han fixat l'objectiu de recaptar 57.600 euros. L'any passat, el projecte Terrassenc era la construcció d'un dic de contenció per retenir l'aigua de la pluja a una zona aïllada de Mauritània. Es van aconseguir 55.000 euros. En aquests dies claus, les delegacions de tot Catalunya fan activitats de sensibilització. La germana teresiana, Anna Montserrat, una missionera que va començar a voltar pel món amb la Guerra dels Balcans, és el testimoni de l'organització a Terrassa. Montserrat ha treballat també al Brasil, Angola i Haití. Després va tornar a Espanya, concretament a Pamplona, on està donant suport a col·lectius d'immigrants i gitanos. Todo esto te ayuda de verdad a darte cuenta de que tienes que hacer algo, pero tienes que hacer algo pacíficamente, y es preparar a una población para ser adulta. Y cuando decimos adulta, para reclamar los que son sus verdaderos derechos y su verdadera dignidad. Y hoy estos sujetos són agents de canvi. La campanya general de Mans Unides per aquest 2014 porta per lema Un món nou, projecte comú, i se centra en el 8è objectiu del mil·lenni, fomentar una aliança mundial per al desenvolupament. L'any passat, a tot Espanya, Mans Unides va recaptar 48 milions d'euros. El 85% d'aquests fons es destinen a projectes. L'associació Alei, el Centre Cultural i el BBVA han signat un acord de col·laboració per tal d'oferir entrades per la nova temporada de circ a les persones amb risc d'exclusió social. Es posaran a disposició de les entitats que formen Alei una cinquantena d'entrades per cada espectacle. D'aquesta manera es vol facilitar l'accés a la cultura als col·lectius més desafavorits que normalment no tenen aquesta possibilitat. Tenir una perspectiva de cap de setmana, no? A més, els espectacles són en cap de setmana, on aquest risc d'aïllament social, on aquesta solitud es fa molt més punyent, i el fet de poder, no?, participar en grup, anar en grup a veure un espectacle, després comentar-lo, és un element terapèutic de reforçar aquest sentiment de pertinença. La iniciativa s'ha impulsat després que el BBVA demanés al Centre Cultural incorporar un caire social a la seva programació. Circ era un tipus d'espectacle que permetia la integració, perquè gent de diferents àmbits i de diferents classes i ètnies podien estar anant allà disfrutant i gaudint. És un llenguatge universal. La segona temporada de circ del Centre Cultural ofereix 4 espectacles que aposten pel circ més modern, no només infantil, sinó per a tots els públics. Es podran veure la companyia francesa Collectif Acrobatic, la companyia EIA, amb el guardonat espectacle Capes, Leandra, un dels millors pallassos del món, i el número Indomable, d'Animal Religion, una mescla de circ, dansa i música. Com a complement de la temporada, el Centre Cultural oferirà 2 caps de setmana als racons de circ, on els nens podran descobrir algunes tècniques d'aquesta disciplina tot jugant.
D'altra banda, també es donarà suport a la creació a dues companyies que podran treballar i presentar el seu espectacle al recinte del Centre Cultural. Grans magrebins, va haver-hi un dia que van, hi havia forces. El Club Natació Terrassa surt dels llocs de promoció de descens al grup 1 de la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet després de guanyar diumenge l'últim classificat, el Sant Narcís, per 71-63. És la tercera victòria consecutiva del conjunt de Vicente Gómez, que ocupa ara mateix la desena posició. Partit molt equilibrat durant els dos primers quarts, amb molt protagonisme per les defenses. En atac, l'aportació d'Ivan Mondéjar i Sergi Claveguera van permetre als visitants marxar al descans amb un avantatge de 2 punts, 29-31. A la represa, el Natació va tenir molta més clarividència en atac, gràcies al tir exterior de Jaume Santandrei i Joan Fitó. A més, els agarencs van incrementar la seva pressió en defensa, aconseguint un parcial de 23-10, que va ser clau en la victòria. El grup 2 de Copa, derrotes dels dos representants terrassencs. L'Esfèric no abandona l'últim lloc després de perdre de nou lluny de casa, concretament davant del Gavà, per 74-65. L'equip de Manel Blanco va fer un molt bon partit contra un dels rivals directes en la lluita per la permanència. Tot i anar perdent de 10 punts al descans, 39-29, un bon tercer quart de l'Esfèric li va permetre encarar els últims 10 minuts amb opcions de victòria. Va ser en aquell moment quan el Gavà va aprofitar les imprecisions en atacs dels terrassencs per emportar-se els 2 punts. És una pena perquè avui, aguantant com hem aguantat en defensa fins al final, doncs teníem una mínima opció. Al final jo suposo que la defensa s'ha imposat sobre l'atac i tot el que ha sortit a bon principi, quan la gent està més fresca, després costa, les defenses també es van adaptant a l'equip contrari i evidentment la tensió del final del partit fa que la gent no tiri igual de bé. Per la seva banda, el Sant Pere va caure per 69-54 a la pista del Jack Sants i baixa fins a la 12a posició. Terrassa acollirà una nova edició del cicle Jazz a Prop, la que fa la número 17, serà des d'aquest divendres 7 de febrer i fins al 15 de març. Un total de 7 concerts gratuïts es podran veure als barris de la ciutat. Amb el cicle Jazz a Prop, Terrassa comença a escalfar motors de cara al Festival de Jazz, que és un dels grans esdeveniments anuals en el programa musical del nostre país. Al llarg de les 17 edicions del cicle s'ha consolidat amb una potent programació que ofereix actuacions dels millors músics i conjunts, de futures promeses, d'artistes d'estils i trajectòries molt diverses. Tot plegat gràcies a una música que s'ha convertit en la banda sonora de la ciutat. Doncs el jazz, aquesta música que podem dir que és la banda sonora oficial de la ciutat, el que fa és això, doncs insistir una vegada més en aquesta programació de proximitat, amb la complicitat de les entitats, és bàsic aquesta complicitat. En aquest programa, des de prop, al principi, és un viatge, eh? Si heu vist el programa, és com una locomotora, un viatge que es produeix en l'espai-temps, dins de la història del jazz, des dels inicis, el que va començar a New Orleans. El Jazz a Prop 2014 arrencarà aquest divendres al Casal de Montserrat, Torressana i Vilardell, amb una sessió de blues swing a càrrec de Marian Barahona i West Coast Trio. El concert pretén ser un homenatge a les primeres dames del jazz, com ara Bessie Smith, Billie Holiday, Ella Fitzgerald o Anita O'Day.